Aquesta altra paret pot tenir diverses lectures, una que remet a la casa, pot semblar un espai de casa, que una mica tota l'exposició pot tenir aquesta lectura també. Alhora, per tal com està plantejada l'exposició i que hi ha moltes fotos i paral·lelismes amb el mar, amb el navegar, inclús amb vídeos sobre escènica surt un vaixell, l'Odissea de la Tunglalà. La banyera pot tenir aquest fil conductor amb el mar, amb llum, un mar amb llum, amb filtre taronja, i el camp, que sí que és important, les arrels, la llacuna, doncs són una manera de conjuntar mar i muntanya, diguem. Això m'ho estic imaginant ara, és d'aquestes coses que passen inconscientment, no? Que m'he donat compte que he posat mar i muntanya i que en tota l'exposició va reflectint aquestes dues idees de... El mar a mi no és que m'agrada especialment, però té aquesta lectura d'horitzó, d'espai obert, vull dir que no només és el mar com a aigua, sinó que el mar és un imaginari oníric per mi, i tot això m'ha donat molt joc, i l'aigua, i barrejar-ho amb la muntanya, doncs bueno, que tenim aquesta paret que és de lliure interpretació.